que nosaltres el cuidàvem, que eren uns amics de la meva padrina de Can Bartolí. I el cuidàvem i estava ple de rosers i arbres, i el meu pare plantava. Era molt maco, i disfrutàvem molt. Els pares del meu pare van vindre de l'Aragó. No sé quin poblet era, però van vindre de l'Aragó, van vindre aquí a viure al carrer València i el meu pare va néixer al carrer València. I la meva mare a Capellades, filla de Capellades. No hi anava bé, llavors els meus pares són aragonesos. Van venir d'Aragó abans de la guerra, perquè és que allà no tenien medis de vida. Van anar amb una barriada de Sant Sadurní, de Noia. Els primers aragonesos que van venir són els que després van ser els meus sogres. I l'avi del meu marit va venir viudo amb 4 fills, 5 fills. I van anar a treballar a la Torre Segarra, que ara és la Torre Valldovina. I el tio Constantino, que era el més gran, diu que se hi agafava en el va així i deia, padre, nos quedaremos aquí para siempre. Aquests van ser els primers aragonesos que van venir a Santa Coloma. El meu pare venia de Castelló i la meva mare de la Seu d'Urgell. La meva mare va vindre del poble a servir a Barcelona i el meu pare tenia comerç, una botiga, no? I es van conèixer allà a la botiga, no? Llavors es van casar i van viure al carrer Roger de Flor, va néixer ma germana petita i llavors diu, ui, hem d'anar cap a Santa Coloma perquè a mi i al meu pare li agradaven molt les bèsties i el camp i tot això. I llavors van venir a Santa Coloma, es van comprar la casa i l'hortet. Els meus pares tenien camps, van anar amb el carro, tenia una tartana i anava a repartir la llet per aquí dalt del poble. Al carrer Sant Jeroni, per tot arreu, tothom el coneixia. Filla de Sant Andreu. I vaig venir aquí a Santa Coloma que tenia 4 anys. I quan vam venir aquí, el meu pare era mecànic i era amb un soci, eren 2 a Sant Andreu. I estaven molt bé, de la vida. Els meus pares, la mama, eren de Xàtiva, un poblet que hi ha a prop de València, diguéssim. Però llavors se'n van anar a viure a la Llosa de Ranes, que és un altre poblet que hi ha al costat. I el papa eren de Castelló, i eren, em sembla que es deia l'Artijuela, el poble. Llavors també de joves ja van venir cap aquí a Barcelona, amb els avis i els altres tios. D'aquí, doncs mira, de quan vam arribar, de petita, d'això me'n recordo molt, que vam venir un diumenge amb la tieta, amb la tia, i ens duia per la mà, i una nit, perquè veníem de peu de Santa Creu aquí, i ens duien per la mà, i érem petits nosaltres, i me'n recordo que vam passar un pont, i quan vam venir amb els papes, que no hi havia res per anar, es havia d'anar a peu, quan vam venir amb els papes d'allà, aquí, els vaig guiar jo. Ja me'n recordava del pont aquí. I els vaig anar guiant. D'això me'n recordo molt, jo. Jo me'n recordo... Al principi, quan els meus pares van arribar, van tenir molts problemes. Perquè quan arribaven els forasters, que els meus pares eren forasters del poble, inclús anàvem a comprar. La meva mare anava a comprar aquí a Can Bombàs. Ai, si surt. Anava a Can Bombàs perquè venien llet. I va anar a buscar llet per nosaltres que eren petites, i ens va dir que primer eren els clients, que si ens sobrava, llavors ja li'n donarien, perquè no ens podien veure, els forasters no ens podien veure. I gràcies als forasters Santa Coloma ha pujat, amb nosaltres i amb tots, no? Bueno, allà hi havia uns terrenos, més al costat de casa, del terreny nostre, els altres hi havia tots de terrenos, i al davant hi havia 1, 2, 3, 4, 5 o 6 casetes al davant de casa. I tot l'altre eren terrenos, un li deien a la vinya,
perquè allà havíem plantat tot de vinyes. I més avall hi ha 2 o 3 casetes més. Sí, que estic bé, sí. I a dalt també hi ha una galeria. Aquesta casa, ells vivien, els més antics, a la Ciutadela, al Pare Benet. Encara hi ha la casa allà. I això hi havia com una era aquí al mig de la plaça, i això eren vinyes. I vam comprar un tros per... El besavi va comprar, i llavors tota la gent d'allà, que era el poble, van venir, però això a les afores del poble. Era tot pla, no hi havia tots aquests blocs, no hi eren. Després recordo que darrere de l'església eren tot vinyes, i a l'avinguda de l'església no hi havia res, llavors, i tots els costats i així eren vinyes. Quan venies per la carretera Sant Andreu, veies l'església i el vol. Tot això no hi era. I allà on hi ha, com no diuen, Camp Franquesa, que és allà on hi ha l'au i tot allò era el camp del meu marit, que eren pagesos nosaltres. I ell tenia la terra allà. Pues que tot eren camps, i a la terra tot era malament. No era asfaltat, eren tot de pedres, quan plovia tot era fang. Venia el camió del gel a repartir i quan plovia quedava tot encharcat i no podien treure'l. La Tresiner havia fet... Que això era com el camp, com un poblet del camp. I allà on hi ha el cementiri ara, allà també hi havia vinyes. També hi havia vinyes allà. Hi havia molta agricultura, que és el que hi havia més a Santa Coloma. Pagesos, camps, tot estava rodeat de camps, tot era molt maco, camps, i no hi havia aquests pisos de cases. Pues era molt petit, molt poques cases, i tot eren camps. I ho trobàvem llum d'allà de l'avinguda fins aquí dalt del poble, veníem a comprar, aquí a la colònia, a Cal Pintor, allà al carrer Major, i ho trobàvem llum. Però tal com es va anar poblant, doncs llavors ja no vas trobar tan llum. Ja ho trobaves aquí mateix. Quan vam arribar, que vam travessar el pont, ja arribes a la plaça. I vaig veure aquells jardins tan macos de la plaça, perquè llavors, així com ara tot és terra, és pedra, llavors era terra, i jardins, rosers, un lago petitet al mig. Tu, quan aquell cotxe ens va anar pujant per allà, em vaig imaginar que anava a casa d'uns senyors rics, o que allò era d'uns rics que nosaltres només hi passaríem per vora. Quan jo vaig veure que pujàvem a la plaça, que hi podíem estar, mira, em vaig sentir com si fos una d'aquelles de les pel·lícules. Oh, que ric, ho vaig trobar, i que vaig pensar que era rica. No vaig tenir gens de pena de pensar que havíem tingut de marxar del meu poble. Però poble de debò, sí. I llavors, mira, el papa i el meu tio tenien un camp aquí a la vorera del riu, que hi havia voreres del riu i estaven uns camps, i mira, hi venien a plantar i tot, i collir. Sí, fins aquí al riu. I el riu, llavors, era pla a peu de carretera, i quan plovia, pujava el riu a mig carrer de les cases, perquè la meva tia Isabel havia viscut aquí al carrer aquest, aquí al carrer de la Prosperitat, però cap a baix, i diu que un dia va ploure i la cuna del meu cosí Alfredo, que llavors era petitó, diu que la cuna nedava així, perquè clar, com que el riu no era fondo, pujava fins a dalt de tot.